Fa 31 anys que van acabar l'escola, però el passat divendres els alumnes de la generació del 69 de l'Escola Bell-lloc van tornar a trobar-se en els patis, passadissos i instal·lacions on van passar bona part de la seva infància. Ens estem retrobant gairebé 120-125 persones que després de 31 anys que vam deixar aquesta escola ens hem reunit aquí per retrobar-nos, per poder visitar tot això. Estem retornant al passat, estem recordant un munt de vivències. La veritat, està super emocionat, la gent està contenta. Moltes emocions, converses i fotografies entre els alumnes i també alguns dels professors que van respondre a la cita. Això sí, després de tants anys no sempre és fàcil reconèixer qui és qui. Una tasca especialment complicada pels docents. Bueno. L'he vist molt diferent, no el coneixia com ell, potser no em coneixien a mi. Sí, jo sí que t'he conegut. De seguida, eh? Bueno, de seguida. Quin ull, doncs. Aconseguir reunir tanta gent ha obligat fins i tot a trencar promeses, com la que es va fer aquest antic director del centre. Quan es va tancar aquesta escola, l'any 95, jo em vaig fer el jurament tacto pectore, que es diu en termes clàssics, de no pujar-hi mai més. De pena. Però hi ha promeses que s'han de trencar. L'escola ja fa molts anys que va tancar i actualment és un centre universitari d'una empresa privada. Això sí, per unes hores els alumnes de Bell-lloc van tornar a descobrir el que encara queda de l'escola on hi van passar 8 anys.